Estem ja a les instal·lacions del campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València. Vas a dir, diversos països, Argèlia, Brasil, Estats Units, Índia, Jordània, Mèxic, Pakistan, Perú, Polònia, Rússia, Turquia i Espanya són els països que estan representats en aquest màster web que eh, es porta fins a fins al campus de Gandia. Eh, per primera vegada, des de fa dues o tres setmanes, es desenvolupa aquest màster i és el segon, eh, la segona cita, el segon quatrimestre eh, que té lloc en el campus. Van a tocar tres països, evidentment Espanya, però també França i Portugal. Són els països representats en aquest màster. Volem conèixer Anem a parlar amb els professors responsables, però també, evidentment, anem a parlar amb l'alumnat. Jo vull ja que veguen alguns dels alumnes, perquè són 16 els alumnes que estan així formant part d'este màster. Però abans volem parlar amb el secretari acadèmic del campus de Gandia, José Pelegrí. José, bon, bon, bon bona molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, deia jo, eh, fa dues o tres setmanes que estan així, aquests estudiants, eh, és la segona parada, podríem dir, dins d'aquest màster, que per primera vegada es desenvolupa en el campus de Gandia i això ubica aquestes instal·lacions universitàries en un bon lloc en l'àmbit internacional. Correcte. el màster Waves és un màster eh, concedit per la Comunitat Europea, és un Erasmus Mundus Plus, on participen tres universitats, bueno, quatre universitats de tres països, eh, que, com has dit, és eh, França, Portugal i Espanya. El primer semestre el van fer en Portugal, en Coimbra, i ara, en aquest segon semestre, comencen així. Porten dues setmanes, es van fer també una, un dia de benvinguda per a que vegin les instal·lacions en Gandia, però, efectivament, com dius, eh, ubiquen, és, eh, ubiquen el que és el campus nostre de la Politécnica a València, a nivell europeu, perquè és l'únic màster reconegut per la Unió Europea, bueno, reconegut, no, eh, on eh, la Unió Europea ha participat en l'Erasmus+, en enginyeria acústica, a nivell europeu. Vale? Aleshores, porta alumnes, de, com has comentat, no sols d'Europa, sinó de, de fora també, i el que va fer és donar nom a la ciutat en, mm. i a la Politècnica de València, en Así concret al campus. Eh, i, I a més estem parlant d'un màster que, que aporta la possibilitat d'ampliar el ventall d'opcions futures no? laborals en, en els joves estudiants que continuen formant-se eh, prenent contacte amb el campus de Gandia, a més d'altres eh, universitats. Efectivament, eh, per una part eh, pot eh, que algun d'aquests alumnes, quan acabi tots els eh, seus semestres que tenen que fer, en total són dos anys, són sis semestres, eh, algun es queda així, decideix que fer l'últim semestre fent les pràctiques del màster i inclús continua fent el doctorat associat a algun grup d'investigació d'ací I, si, i si no també tenen la seva perspectiva a nivell, a nivell laboral en tota Europa, efectivament, inclús fora eh, jo no sé, el fet de que eh, comentàvem fa poques setmanes que estan així els, els estudiants internacionals, eh, estava previst eh, poder de, realitzar aquest màster abans? La pandèmia ha afectat? O... Correcte. Eh, el màster hauria haver començat, això ho confirmarà després el director del sí. màster, eh, l'any passat. Val? I per decisió de la Unió Europea, perquè és un... Eh, i, però el moviment que tenien que fer els alumnes en els diferents països es va decidir paralitzar-lo fins a aquest any. Mm. Bueno, aquest any no, aquest eh, setembre passat. Sí. Tenia que haver començat en setembre del 2020, mm. va començar en setembre del 2021. Ah. Perfecte, doncs pues, moltíssimes gràcies per introduir-nos eh, en aquest màster que anem a aprofundir per a conèixer també un poc la, la, la valoració que fan els, els joves, eh, però jo suposo que perquè alguns d'ells és el primer contacte que tenen amb, amb Gandia i Correcte. també volen saber com els ha rebut la, la platja de, de Gandia. Correcte. Moltes gràcies i sempre és un plaer vindre així al campus de Gandia. Gràcies a vosaltres i esperem que això sigui d'interès per a l'entorn que tenia Messi en la seva Perfecte, gràcies. Vale, adéu. Seguim nosaltres eh, parlant i efectivament eh, comentava el secretari acadèmic del campus de Gandia, el director acadèmic del màster webs en Espanya. Parlem amb Javier Redondo. Javier, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, eh, encara acaben d'arribar, no?, com aquell que diuen els, els estudiants. Eh, parlem d'este màster. Mm, comentàvem amb el secretari acadèmic del campus eh, la importància d'aquest màster de cara al futur laboral dels, dels joves, eh, que és una molt bona oportunitat que cal aprofitar, no? Òbviament. Eh, veure, nosaltres tenim ja molta història en el camp de l'acústica, la, tenim un màster en enginyer acústica des de fa, des de fa ja 13 anys, des del 2008 més o menys, i bueno, pues, eh, ara hem aconseguit que la Unió Europea ens diga que aquest màster és bo perquè ens han donat aquesta subvenció per als nostres estudiants perquè tinguin una subvenció per a poder cursar el, el màster. Òbviament, eh, pues les, les, les aplicacions d'este màster en el, en el terreny de treball pues són les mateixes bàsicament que teníem ja en el màster nostre. Ara bé, estem combinant les especialitats de tres universitats diferents, quatre en realitat, com ha comentat el meu company, uh -huh. eh, aleshores eh, la formació en totes les branques de l'acústica és completa. És, és, jo trobo que es podem parlar del millor màster d'acústica en aquest sentit perquè estem combinant les especialitats de tres, quatre campus en realitat. Uh -huh. És a dir, que les possibilitats laborals són infinites. Y y será un semestre que están estarán así en el campus de Gandía. En principio no mes están en el segundo semestre, ahora ve como ha comentado mi compañ, eh el el cuarto semestre, cuanten que fer la tesis de máster, pueden triar tornar a Gandía. Eh espere que molts dels estudiantes decidis que han tornar así, pero también tienen la posibilidad de a Coimbra, o anar a Marsella o también anar a una otra universidad que esté ya dins del del conveni, que son al voltant de 40 universidades que están involucrades. Ah. Estem parlant d'una formació al més alt nivell en enginyeria acústica, però exactament anem a entrar un poc més al detall. El contingut d'aquest màster, màster, quines són les matèries que, que, que treballen? Bé, doncs treballem en, en, en el semestre en el que estem, del que estem parlant, estem treballant en acústica arquitectònica, en concret en el disseny de recintes des del punt de vista acústica de sales, però també pues, fem, es formem en aplicacions dels ultrasons, aplicacions submarines dels, dels ultrasons, tècniques de simulació, psicoacústica, acústica musical i un sinfín d'assignatures dins de, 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 de diferents branques de l'acústica la, de, de, de Sales, de, de l'acústica, enginyeria, acústica. Clar, estem parlant d'acústica i tal vegada per a aquelles persones que, que no estem instruïts en la matèria, mm ho -hmm. podem resumir, no, en algo que està relacionat amb el soroll, però és que aquesta base tan bàsica com és el, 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 el soroll té moltes aplicacions des de sistemes, eh, també a l'espai eh, públic, a l'espai obert, matemàtiques, és a dir, són molts els, els àmbits. És, és una disciplina, l'acústica és una disciplina molt interdisciplinar, i a banda que té moltes branques i en moltes aplicacions. Òbviament, el soroll, doncs pues sí que estem considerant, hi ha assignatures que es dediquen a com a controlar el soroll tant dins dels edificis com fora dels edificis, però també tenim una assignatura en què s'ensenyen a dissenyar recintes, per exemple, com fer un teatre, com dissenyar un teatre, com col·laborar amb un arquitecte per a el teatre soni bé, per a que puguem entendre els actors que estiguen actuant en aquest teatre, per exemple. Però n'hi ha altres assignatures, com ja t'he dit, les aplicacions dels ultrasons òbviament que, que és una altra branca molt gran en una aplicació industrial espectacular, però també aplicacions en medicina, no només com a, per a detectar malalties, com l'ecografia, per exemple, però també per a eh, tècniques, per exemple, per, com la, la litotrícia, que és el que fa és trencar les pedres que pugues tindre al, al no? I, i, tècniques que poden ajudar al metge a, a, a sanar-te. O sí. Sigui, eh, vostè és professor del, del campus des ja fa un temps. Des del 98 ja porte temps així. Eh, I què seria el seu balanç d'aquest campus? Eh, venim moltes vegades per, per diverses eh, raons. Eh, un campus que cada vegada està més en la ment dels estudiants, no només espanyols, sinó d'altres parts del, del món, podríem dir que és un referent en molts àmbits. En molts àmbits, i en particular en l'acústica, puc dir que, que tenim molt de reconeixement i això fa que vinguin estudiants no només d'altres parts d'Espanya, sinó també de l'estranger. En el màster espanyol tenim... A, a, dos estudiants, un italià i un altre belga, que estan demostrant que s'està escoltant Gandia fora d'Espanya. Uh -huh. O sigui, sea, que ens es, estem fent famosos, per dir-ho d'una manera col·loquial. Eh, vostè realment impartís quina matèria? Eh, acústica de sales, psicoacústica i tècniques de simulació. Uh -huh. Eh, clar, eh, anem a parlar de la besa més personal també de l'alumnat, però la seua. Per què va optar per aquesta, per aquesta línia formativa i fer d'això la seva professió? Per què aquest camp en concret? A veure, jo vaig tindre contacte en l'acústica realment quan vaig vindre així, hi havia professors que estaven treballant en eixa, branca i me vaig enamorar. Vas de dir que el que jo havia fet fins ara, fins a moment, que era, estava especialitzat en l'òptica, és una branca que sembla que no tinga res a però al final són molt paregudes i jo, de, de fet, puc dir que me vaig enamorar de l'acústica en tota la varietat que, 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 que hem comentat de l'acústica, que no és, bueno, el soroll i ja està. Té moltes aplicacions, té molt, parts que són molt interessants i, bueno, pues, ja et dic que des d'aquest temps jo estic enamorat del meu treball precisament perquè estic treballant en el camp de l'acústica. La, ah pues, amb el seu permís, anem a conèixer, perquè són 16, no?, els alumnes? Que estan Correcte, el 16, el 16, 16 del Master Waves, sí. que estan combinats amb els nostres estudiants, que són 14. Així tenim una molt bona representació de cinc d'aquests alumnes. Anem a parlar amb ells, amb el seu, amb el seu permís. Eh, I anem a començar eh, per Maria Pérez, ella ve de Barcelona. Maria, bona esprada. Hola, bona tarda. bueno, anem a aprofitar a Maria. bueno, en el cas, el company que té al costat ve de Mèxic, per tant, no tindrem problema, però en la resta, els altres tres companys, anem a aprofitar, a Maria, eh, per a que ens ajudes un poc a contactar amb ells, eh, fer la, la traducció. Eh, anem a conèixer, pràcticament, en el vostre cas, eh, volem conèixer de quin país veniu, de quina universitat veniu, quins estudis heu eh, realitzat, per què heu votat per este, per este màster i què va ser el vostre futur laboral. Clar, tu ves de Barcelona, eh, en quina universitat i què has cursat? Doncs jo uh, vaig fer la carrera de física a la Universitat de Barcelona mm. i bé, vaig prendre aquesta decisió perquè sóc una persona curiosa, m'agrada aprendre sobre el món, m'agraden molt les matemàtiques i sobretot m'agrada molt resoldre pr problemes. Llavors en aquell moment física va semblar el camí més, més indicat per mi. Uh, I bé, llavors uh, perquè vaig escollir aquest màster, sí. bé uh, quan vaig acabar la carrera de física, no sabia massa què fer. I tinc una altra afició i també estudis, uh, que és la música. Uh, vaig fer el Conservatori amb violí i flauta travessera i bueno, des de ben petit uh, sempre he estat molt lligada a la música. I llavors volia trobar una cosa que o sigui una manera d'aplicar aquests coneixements que tenia de física, amb la meva afició de la música. Llavors vaig pensar a estudiar enginyeria acústica i a més sóc una persona amb moltes interessos uh, internacionals, uh, internacional, uh, sempre m'ha agradat molt tenir amics internacionals, parlar idiomes, etc etc. I per això vaig, quan vaig trobar aquest, aquest màster que es feia en diferents països i que més i era d'enginyeria en, acústica... T Ho reunia tot. Exacte, era, era l'oportunitat perfecta per mi. Eh, eh, en cap moment arrepentixes, És el que esperaves? És molt millor del que esperava, eh, tant en bueno, en continguts com també amb l'experiència que ja he tingut el semestre passat, que vam estar a Portugal. Va ser una experiència increïble i, i sí, sí, ah. no m'arrepenteixo gens. Ah. Bueno, eh, fa no res, eh, unes setmanes que esteu així en, en Gandia, en este campus de la platja de Gandia no sé, tu ja coneixies la ciutat? No, que va, jo havia estat a València, però aquí mai. I com ha estat la, la primera impressió en vindre ací? Molta gent eh, destaca el fet que estem parlant d'un campus universitari que per a ser un centre universitari és molt tranquil, no està aquest agòbio, aquesta no? Ese activitat d'altres eh, universitats. Eh, això per a uns eh, és algo positiu, per a altres no és tan positiu. Eh, Quina és la impressió que tens d'aquest campus? Doncs sí, m'ha semblat un campus molt tranquil, en general sí, la ciutat sí. molt tranquil·la. Suposo que l'estiu ja començarà. Eh, ho assegura que canvia. Canviarà la cosa. Eh, I sí, és una mica estrany perquè em sembla com si estiguéssim una, algunes vegades en un institut aquí, perquè sí, sí, sí. és, és un, molt tranquil, molt maco. Eh, però de moment m'agrada molt, bueno, crec que puc parlar per tots, ens agrada molt també la ciutat, m'agrada molt poder viure a 5 minuts de la universitat, a 5 minuts de la platja, és, és genial. Tot luxe. Oh, i tant. I, a més, esa, també es facilita la relació de professorat-alumnat, aquesta tranquil·litat, eh, no aquesta massificació, facilita E, e, ese ese tracte més més directe, no, més personal. Sí, de de moment molt bona relació amb amb tots. Perfecte. Bueno, María, eh vas ajudar-nos a parlar amb tres dels teus companys perquè un d'ells està al teu costat, Julio eh Rangel es tu apellid? Rangel, sí. Rangel, sí. tu vienes eh de Mèxic, verdad? Así es de México. Yo estudié la licenciatura en el... ingeniería eléctrica, eléctrica electrónica en la Universidad Nacional Autónoma de México. Ajá. Uh -huh. Eh, terminando, bueno, yo siempre estuve interesado en todo esto de la acústica, me puse a buscar oportunidades de, para seguir mis estudios sí. y no encontraba, es un área que está muy eh, focalizada aquí en Europa, ah. entonces bueno, encontré esta oportunidad, me interesó muchísimo y dije, bueno, para allá voy. Me interesó sobre todo desde pequeño porque me interesa, me gusta ver cómo nos comunicamos, cómo... Es que algo puede sonar, puede sonar desde un, algo pequeñito hasta poder vibrar a miles de personas. Ajá. Entonces, ¿Y, pues, y bueno, tú, Gandía, no sé si habías oído hablar de, de Gandía. No, jamás. Ajá. Curiosamente, lo escuché como en alguna banda de música hace un año o dos, Ajá. y cuando me dijeron, vas a estar en Gandía, y dije, wow. Era, bueno. era una señal aquello. Era una señal y era el ánimo desde ahí. Eh, no sé, la primera impresión que te has llevado. ...de lo que es Gandía, que con los pocos meses que lleváis... ...igual no ha dado tiempo a, a conocer demasiado... ...pero, ¿la primera impresión del campus, de la zona de Gandía, de la playa? Uf, increíble, no puedo creer que tan cerca de la escuela esté una playa... ...y que aparte, bueno, las personas realmente disfrutan este campus... ...veo a todos que están relajados, tomando sus clases tranquilamente... ...y disfrutándolo, no es, la, no es el estrés, no es la presión... ...a la que estamos acostumbrados en las grandes ciudades... ¿El futuro laboral lo tienes claro hacia dónde te gustaría ahí? Eh, claro, me gustaría empezar una compañía relacionada con acústica, ya sea que en Europa, ya sea en México o en otro lugar. Me ah. interesa algo grande. O sea que igual no te vas de Europa. Puede que no. <laughs> puede ser que no. Puede que sí, puede que no, evidentemente. Ahí no hay que cerrar puertas. Aquí en el clima es muy bueno como para irse, entonces. Perfecto. Bueno, pues da eh, muchas gracias eh, y aprovechar este máster y también a disfrutarlo siempre que se pueda. Exactamente. Todo lo posible. Sí, bueno, seguirnos al tres y ahora sí, ahora anema de emanar la ayuda. Mira si al meu María, porque anema a hablar a Rodrigo Mota eh, de Brasil. Yeah, I'm from Brazil. Uh, I'm from the Universidade Federal de Santa María. I, I did my study there in acoustic engineering. And after that I... work like for for years. Ah, mm -hmm. uh, ell ve de Brasil, ha estudiat en l'Universitat Federal Santa Maria i, ah, uh, després d'estudiar els seus estudis en acústica, va treballar durant 4 anys. Uh -huh. Yeah. And I, after that I was working the consultancy in noise control and after that I decided to change my car career and the master was a natural step. Uh -huh. Uh, després d'això va treballar en una consultoria de control del soroll i després de treballar quatre anys va decidir que uh, fer un màster sobre això era una bona oportunitat. Mm. I la, la, la primera impressió, eh, suposo, no sé si havia escoltat parlar de, de Gandia i quina és la primera impressió de Gandia, de la platja, de la ciutat i del campus? Uh, what is your first impression of Gandia, the campus, the university? Yeah, the university seems very good, the structure is very good. Um, the city is really like chilly very a lot of tranquility here it's different of some the other universities uh -huh. but it's good Uh, el campus és, està molt bé, la, la ciutat uh, és molt tranquil·la, molt relaxada, és molt diferent de les altres universitats a les que ha estat. Ah, així és. Eh, bueno, abans de preguntar-li, perquè tu no t'ha preguntat, Maria, el, en quant al futur laboral, eh, perquè aquest màster vos moltes, molts camins possibles no? en l'àmbit de treball, eh, tu tens una línia marcada o no tanques? Jo no tinc cap línia marcada, de moment estem explorant moltes possibilitats, sí. tenim assignatures molt diverses i a veure què és el que m'agrada més i quines oportunitats hi ha en un futur. Siga on siga. Sí, sí, com sigui. <laughs> Perfecte. Eh, bueno, i en el, en el cas de Rodrigo, eh, futuro laboral? Well, I, I said that it was for me a, a change of career and the master waves a was a perfect choice because of the of the all areas that covered for me but i still didn't choose i don't know where i'm going to after i'm still like working it on it mm. uh, Sí, uh, per ell va ser un canvi de carrera o una obertura de, de possibilitats perquè ell havia fet com una petita part de, uh, sobre el control de soroll ah. i um, està obert a... Ver, no, no, no porta. Jo crec que és el millor, no? anar experimentant, ja hi haurà temps per a, per a decidir i per a, per a triar. Eh, gràcies, moltes gràcies. Seguim i ara eh, ell ha, ha creuat el xarco, com solem dir, parlem en este cas des dels Estats Units, eh, Teo Walter. Teo, hola, què tal? Hola, bien. Uh, I'm from the United States. I studied at the University of Colorado in Boulder. And there I studied mechanical engineering. Um, <laughs> uh, from the States, I Colorado, this master I chose to study mechanical engineering because it was kind of a broad introduction to the engineering field, which I felt was a very uh, important horizon to be working in in this current era of technology growth. And I studied mechanical engineering because I felt it was an important part of the economy and the technology of the future. And I this master this master because uh, I was a very cool international exposure and experience that I wanted to participate in and all of the acoustic programs that I found Uh, we're pretty focused on specific areas of the subject, and I like the broad exposure. Perquè uh, aquest màster uh, dona una àmplia... Um, sí, moltes possibilitats, um, i tots els, masters, tots els altres màsters que trobava estaven molt uh, enfocats en una sola cosa, llavors li agrada molt que aquest ampli ventall de possibilitats que, obre, uh, que ofereix aquest màster. Bueno, i ja... Eh... Gandia, Uh, la primera impresión. Uh, do you like Gandia, this campus? I do. I really do. It's a, very, um, it's a very big change of pace from where we were before. There were over a thousand Erasmus students there, here. It's a lot more culturally exposed to the Spanish people. And um, I really like the beach living right there. And I'm, I'm really looking forward to this semester. és un gran canvi de, de ritme respecte al que van fer el semestre passat. Hi havia uh, mil, milers d'Erasmus en el semestre passat i ara estem com molt més tranquils. Uh, sí, exactament. Relaxa. Relaxa. I li agrada la platja, això ho entès. I, I li agrada molt la platja. Perfecte. Eh, el futur laboral, eh, the future... Eh, Unsure. Um, I'd really like to learn more about transducers and noise control in general, but I don't know where that's going to take me. I think I'd like to stay in Europe for a while, though. Ah. So. Uh, doncs encara està insegur, uh, li agradaria aprendre més sobre transductors i control del soroll, però encara no ho té clar i el que sí que té clar és que li agradaria estar una mica més a Europa. Gràcies. Bueno, eh, seguim. Ens queda un últim alumne eh, dels 16 que participen, que han vingut a aquesta a esta entrevista, a en nosaltres, eh, Michael Kubitschi, de Polònia. Hola. Hola. Bueno, eh, estudios, estudis que ha realitzat, ve de Polònia, de quina universitat, i els estudis que ha realitzat? Studies, university, where you come okay. from. Uh, so I studied at University of Salford in United Kingdom. Uh, I studied acoustics there. After my university, I ended up working in an industry for several years as an acoustic engineer. Oh, mm -hmm. uh, studied at the University Salford, the and worked in acoustics Why this master? Oh, it's, uh, it's, actually many reasons to that particular answer, but the most obvious one was I was always uh, connected with music uh, and sound and fascinated with physics. So for me it was just not, uh, there, there was no question about it. Sempre va estar molt connectat a la música, al so a, i també a, la física a, i per ell ja no hi havia cap altra opció, a, era inqüestionable. Eh, eh, Gandia, eh, coneixia, coneixies Gandia? Did you know Gandia before? i frankly, i have to say i did not, uh, but so far i've been loving every single day uh, of being here. Um, so one of the reasons why i've chosen this particular um, course is uh, when i lived in the united kingdom, there wasn't plenty of sunny days and the food was okay, <laughs> to say the <laughs> least. so i wanted to have nice weather, sun-friendly people and food, especially food, great uh, food around me. Uh, no Però uh, li ha encantat cada, cada dia uh, des de que està aquí. i una de les raons per les quals va escollir aquest programa és perquè de uh, Polònia al uh, Regne Unit uh, no tenia dies de sol i sí.

and maybe shift myself towards more artistic oriented uh, study field of study like baroque music uh, or performance spaces for that period of time. Mm uh, -hmm. bé, doncs, li agradaria continuar aquest camí en, en l'acústica, uh, li agradaria fins i tot fer un, un doctorat en acústica, un PhD, um, i, i li agradaria fins i tot enfocar-ho uh, més en una vessant més artística com la música barroca, per exemple. Ah. perfecte moltes opcions. Eh, thank you. Thanks. Maria, moltes gràcies per atendre's com a alumna del màster i per fer-nos la traducció. Moltes gràcies. Enhorabona a tots. Eh, posem nosaltres ja al punt final, ja hem vist, volíem eh, pues, saber, conèixer un poc la valoració que fan alguns dels alumnes d'aquest màster web eh, que van especialitzar-se en diferents àmbits, ja ho hem vist, de l'enginyeria acústica i tot des d'ací, des del campus de Gandia. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i fins al pròxim programa.